Estic una mica en diagonal, jo crec que us veig millor així. Bé, bon dia a totes i a tots, director general. Com a directora del FECFE m'agradaria donar-vos la benvinguda a aquesta 12a jornada d'educació social de centres penitenciaris. Mirar-se per mirar la pedagogia sistèmica aplicada a l'àmbit penitenciari. Com bé sabeu, el FECFE des de fa temps va apostar per modalitats d'aprenentatge complementàries a la formació tradicional, basades en el debat i en la reflexió conjunta dels i les professionals. Tot i que segur que en sou conscients, vull dir-vos que aquesta metodologia, gràcies a exemples com el vostre, té gran recorregut i s'està mostrant molt i molt eficient. Les dinàmiques de treball i d'aprenentatge creades al voltant dels propis professionals de la vostra comunitat d'educació social estan aportant dos aspectes fonamentals pel vostre creixement. El primer és la definició de les necessitats que apareixen en el vostre dia a dia, que ningú les sap millor que vosaltres. I el segon és la cerca de solucions, que també sempre són molt millors quan venen des de la vostra pròpia experiència. És àmpliament sabut, i així m'ho han fet saber personalment, que la vostra comunitat, que va començar a funcionar de manera humil i sense gaires pretensions, ha arribat a ser una de les més productives i riques en aportacions de coneixement i, per tant, de millora de les vostres eines d'intervenció, que són els programes d'intervenció social. Creiem fermament que tot això és possible, primer, pel vostre esforç, dedicació, entusiasme, però també perquè heu sabut mantenir com a col·lectiu un gran interès per l'aprenentatge permanent. I com a mèrit afegit, ja que molts de vosaltres esteu coincidint en període d'oposicions al vostre col·lectiu professional, així que moltíssimes felicitats per aquest, evidentment, com a centre d'estudis jurídics que fem formació, tenir una comunitat on la seva interès permanent de formar-se, d'aprendre i de que això sigui continu i mantingui viva aquesta flama de millorar els aspectes de la seva feina, doncs per nosaltres és un gran orgull que com a comunitat mantingueu aquest esperit. Avui és la 12a jornada i no vull deixar de destacar dos elements principals. En primer lloc, l'enfocament de la pedagogia sistèmica, que em consta que va ser una proposta de la pròpia comunitat i que va ser molt ben valorada pels vostres responsables de programes. La pedagogia sistèmica, com sabeu, implica canvis profunds en el pensament, actitud i manera de fer de totes les persones que intervenen en l'àmbit educatiu, per tant, famílies, educadors i educadores, la població interna, la resta de professionals d'organització i, com no, la comunitat també on s'han de reinserir. A més, aquesta visió pedagògica, com bé feu en el vostre dia a dia, implica plantejar-la no de forma separada del seu context. En definitiva, crec que va ser una gran iniciativa i que avui en podem ser testimonis i, per tant, és motiu de felicitar-nos també. I en segon lloc, la pròpia jornada. Avui tindreu l'oportunitat de conèixer els resultats de tot un any de treball de la comunitat de pràctica d'educació social a centres penitenciaris. A banda de la ponència principal, a càrrec de la senyora Carme Tosset Padró, fundadora i directora de l'Espai Sistèmic i Humanista amb més de 30 anys d'experiència al món de la teràpia, que ens parlarà de veure més enllà del que és evident, però també podeu participar en una proposta pròpia de la pedagogia sistèmica vinculada a la supervisió de casos. Aquesta proposta estarà enfocada a la cura de la salut emocional i de la millora de la tasca educativa cap a les persones privades de llibertat. Abans d'acabar, vull agrair a la tasca que fan les moderadores de la comunitat, la Yanina Díaz Ortega, del Centre Penitenciari Lledoners, i la Raquel López Molina, del Centre Penitenciari de Quatre Camins. I, com no, evidentment, a tots els membres de la comunitat i a totes les persones que esteu assistint avui en aquesta jornada. I ara sí, un últim comentari per recordar que l'exposició Lectura i presó 2021, obres seleccionades del 9è concurs de fotografia a centres penitenciaris, està instal·lada aquí a la sala d'exposició en aquest espai tan emblemàtic com és la Model i que estarà aquí fins al 31 d'octubre. Així que si us podeu acostar un momentet, també aprofitant que sou aquí, doncs la podreu visitar.
I ja només desitjar-vos que aquesta sigui una molt bona jornada d'aprenentatge. Repeteixo, com a centre que som de formació del personal de l'Administració de Justícia, orgullosos de que tingueu aquest esperit d'aprenentatge constant, que per nosaltres doncs, és la nostra raó de ser. I per tant, moltíssimes gràcies a tots i a totes. I ara ja cedeixo la paraula al senyor César Galván, director general d'Afers Penitenciaris. Moltes gràcies, directora, i aprofito per donar-vos també les gràcies al Centre d'Estudis per la tasca, la gran tasca que porteu a terme, no tan sols en les jornades d'avui, sinó en moltes altres en les quals hi participeu i col·laboreu. Per tant, vagi per davant el meu agraïment. Educadors i educadores, és el meu primer acte públic i no se m'acut un altre lloc ni un altre moment millor. Així que també us vull donar les gràcies a totes i a tots perquè aquest primer acte sempre es recorda i, per tant, aquest el recordaré sempre. Gràcies. Dit això, els educadors socials i les educadores socials a presons sou una peça importantíssima de l'engranatge en la vida dels centres i en la qualitat de vida de les persones privades de llibertat. Estem parlant d'un col·lectiu altament vocacional i que intervé i treballa molt estretament al costat dels interns i de les internes. Això genera un vincle, és un aspecte fonamental per tal d'aconseguir generar canvi en les persones que estan en el seu camí a la rehabilitació. Precisament, com sou professionals amb molta presència i vincle amb les persones privades de llibertat, es fa més important comptar amb una comunitat de pràctiques on es pugui aprofundir en el rol de l'educador, en donar recursos, capacitats, en generar espais per compartir el coneixement, per innovar. Amb un projecte d'acompanyament a professionals, com és el projecte de servei Covisió, de casos amb una mirada sistèmica. Tal com diu el tríptic de les jornades, la pedagogia sistèmica posa la mirada en les solucions que afavoreixen la tasca educativa, rehabilitadora i el benestar dels professionals que interveniu. Potser tots hem d'aprendre a mirar d'una manera diferent. La pandèmia ens ha obligat, però no ho hem d'oblidar. No oblidarem de mirar mai a les solucions. Moltíssimes gràcies, que gaudiu d'una gran jornada que estic segur que serà de molt profit per tots i totes vosaltres. Gràcies. Perdó, disculpeu. Perdoneu. És que he donat molts agraïments, però voldria fer un agraïment especial a l'Anna per la seva implicació. És cert, Anna, ho sento, se m'havia oblidat. I és de rebut també dir-ho. Moltíssimes gràcies per la teva ajuda i la teva col·laboració. Gràcies. Gràcies.